Treu. No, sí. No. Ara demostra-m'ho. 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 Sí. Vinga. No està malament. Ens ho demostres que compleix les condicions? Què has sumat? Jo crec que no. Havíem de sumar les unitats i les desenes. Quines són les unitats? L'1. I l'1 més el 0 de les desenes ens dona 1. Ara havíem de sumar les desenes i les centenes. I em dona 1. Molt bé. Ara havíem de sumar les centenes i quin ve abans? Les unitats de... I quan em dona? 2, que és el nombre que hem col·locat a les desenes de miler. I al final hem sumat que estaven a les unitats de i a les desenes de i ens ha donat. Molt bé. Doncs aneu a seure. Gràcies.